Recepta mallorquina. Bones cuiners! Avui estem tradicionals. Soc la Maria Andrea Arroyo I jo, Marge Novart, alumnes de segon E. i avui farem una recepta mallorquina tradicional. Però no ho farem tots sols. Tenim amb nosaltres una convidada molt especial. Hola, yo soy Nerea Armijos de segon B y la receta que farem avui serà Tumbat! Els ingredients que farem servir són 5 patates, 2 aubergines, 2 carabassins, 2 pebres vermells, salsa de tomàtica casolana feta per sa padrina, sal i oli d'oliva. Començarem posant el foc en marxa, perquè l'oli es vagi encalentint i de mentre anirem pelant i preparant tota la verdura. Comencem pelant les patates. Una vegada tenim totes les patates, les pearem i les posarem en calentir. Com hi ha molta patata, el que farem és ho farem per torns. Primer posarem un parell de patates i després les altres. Mentre Maria Andrea està fent les patates, nosaltres anirem tallant el carabassí, els aubergines i el pebre vermell. Una vegada entrat tota la verdura que faltava, la posarem a fregir, tal com hem fet amb les patates. Ara que ja hem fregit tota la verdura, anem a muntar-ho. Aquesta passa és bastant personal, perquè cadascú pot fer-ho com vulgui. Bé, nosaltres el que hem fet primer ha estat posar una capa de patata, ara posarem una d'aubergine i una altra de carabassí. Després seguirem posant el que queda de les patates, un poc d'aubergine, carabassí i el pebre vermell el posem a dalt perquè faci guapo. A més, cada capa va acompanyada de sal perquè no quedi fam. Ara passarem a fer la salsa de tomàtica que culminarà el tumbat. Posarem un poc d'oli que hem fet servir per fregir tot l'altre perquè tingui un poc de sabor i posarem també la salsa de tomàtica i la deixarem reposar un poc. Ara que ja hem acabat de preparar la salsa de tomàtica casolana, el que fem és posar-la damunt del tumbat. Que bo! I així és com ha quedat el nostre tumbat.